Bueno, bon dia a tots. Ens hem reunit per segon any per presentar la maqueta i els esbossos de la Falla Oeste i este any ho fem en directe per internet. Així n'hi ha prou gent com els editors falleros de l'Oeste, però per acá hem d'informar que per internet en tenim gent mirant-nos des de Japó, de Xina, dels Estats Units, al que ho sentim molt perquè no podem fer en tants idiomes, entonces clar, anem a fer-ho en valencià, que és la llengua de les falles, i anem a començar la presentació de la maqueta de la Falla Gran, dels dos esbossos, encara que ja estaven exposats en l'exposició Minot, de la presentació del llibre i d'un vídeo que es titula Sempre Setmania, que han de posar al ponent. En primer lloc, demanem la presència del president de la Falla Major Infantil de l'Oeste, Ivan i Marina. Y ahora demanem la presencia del presidente de la Falla Mayor de la Falla Gran del Distrito Oeste del 2013. Bueno, el artista aquest any de la Falla, tenim el mateix artista en la Falla Gran i a part de fer-nos la Falla Gran també ens fa la Falla Infantil, que és Raffacelli, però per problemes d'actes i coses i que tenia que acabar unes coses en la Falla i a part també tenia visita d'una altra Falla de les moltes que fa, no he pogut assistir. Entonces explicaré jo un poquet de què van els projectes, però tampoc sense desvelar massa la cosa, per a que la gent després, quan vingui a la Falla, la vega o que pugui llegir també l'explicació de les falles en el llibre. La Falla Infantil és una falla que ja ha fet Raffacelli, que va començar el projecte en Port de Sagunt, però no va poder culminar-lo tot el que tenia preparat i este any ha acabat de fer tot el projecte i molt la fa nosaltres. És una falla que va de la pel·lícula Com entrenar a tu dragón, les lemas de vikingos i dragons per tot el món, i tindrà molt de dragonet, d'un poblat vikingo, tindrà com està el xiquet entrenant al dragó, les múltiples coses que fan, n'hi haurà un barco en uns vikingos, i la veritat que n'hi haurà moltes coses i esperem que us agrade. Ara ensenyaran a l'esbós, o ensenyaran al president de la Falla Major Infantil. Per favor, l'esbós de la Falla Infantil. Y la Falla Gran, pues el nostre artista este año ha cambiat un poquet d'estil. L'any passat ens va fer la fantàstica falla dels Pirates, però este any ha fet una cosa totalment nova. Una falla molt més moderna, una falla innovadora, amb molt de colorit, amb molt més de detalls,
i sobretot que és una falla que no s'ha vist mai perquè la peça principal és nova i les altres peces també han format part d'altres falles però no han estat mai totes juntes. L'explicació de la falla és una mare fallera que porta tota la vida al món de les falles i porta el seu fill, faller de l'oeste, en els braços i li explica l'evolució de com s'han anat fent les falles durant l'època de diverses èpoques. N'hi haurà des de 1975 de com es feia la falla, antiguament en cartó, com treballaven els artistes, després passarà a més actual dels anys 2000, que ja modelaven el suro, i després al final arribarà escenes per baix de la falla que són ja del futur del 2014, que ja hi haurà màquines de fer falles, les faran en Ikea i les muntarem als falleros, i serà prou de crítica també